Esta masia, que està molt prop al poble, és la joia de la corona de Bétera, perquè damunt és una masia municipal, pública. Aleshores, esta masia la va manar fer el britànic Walter Morris en l'any 1898, crec, o 97, i li la va encarregar a l'arquitecte Josep Maria Cortina, un arquitecte singular que té, com se veu, esta façana és una cosa preciosa, meravellosa, singular, quasi única. En València hi ha algun edifici fet per ell en coses semblants i... Ara ho explica tu. Ara ho expliquen tot, sí. I per dins també és singular i preciosa, meravellosa al segle que se feu, en l'època que se feu i en les condicions de vida d'aleshores. Cròniques edetanes.